Aquest dimecres s'obre la convocatòria pública perquè les entitats, altres col·lectius i persones a títol individual puguin presentar la seva candidatura per formar part de la Comissió Ciutadana de Transparència. El període de presentació finalitzarà el 15 de setembre. La Comissió Ciutadana de Transparència, que es va constituir el juny de 2018, va canviar la seva composició i règim de funcionament per acord del ple municipal del passat 29 de maig, per tal de millorar el seu funcionament i aconseguir una major representativitat ciutadana. Els representants d'entitats locals han de ser 8 en lloc de 5, que hauran de revalidar la seva presència a la comissió. També s'ha d'incorporar una persona en representació d'algun col·lectiu no constituït en entitat i una altra a títol individual. Es mantindran les 5 places assignades a persones expertes i la síndica municipal de Greuges. La Comissió Ciutadana de Transparència s'encarrega d'avaluar anualment el nivell de transparència de l'Ajuntament i el seu sector públic. També recull propostes i suggeriments que pugui formular la ciutadania en relació amb la transparència, l'accés a la informació i el bon govern, i a partir d'aquestes formular propostes de millora. A més, pot participar en les sessions de la Comissió Informativa Especial en matèria de transparència amb veu i sense vot. L'Ajuntament, doncs, fa un nou pas endavant per millorar les seves polítiques de transparència, i és que també està donant a terme la implementació tècnica de la bústia ètica, que es preveu que entri en servei en els propers mesos, després de l'aprovació per unanimitat del seu reglament al ple de maig. Un espai de mobilitat forçada necessari i bueno.